si acaso se acaba el mundo, todo el tiempo de aprovechar. I va arribar José, què vaig a dir-li? Que pillo de les tarjetes, He viajado por la tierra y me he dado cuenta de que donde no hay odio ni guerra, el amor se convierte en rey. Tuve muchas experiencias y he llegado a la conclusión que perdida la inocencia, en el sur se pasa mejor. Tinc que trobar-les, mare de Déu. En el amor hay que venir al sur. Para hacer bien el amor iré donde estás tú. Tinc que trobar-les. Tinc que trobar-les. Sin amantes, esta vida es infernal. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Mare de Déu, com no les trobes. Monty, no te les hauràs menjat tu, no? Monty, on estàs? Que tu que t'agrada jugar en tot, no te les hauràs menjat tu, titat? Ai, mare de Déu. Todos dicen que el amor es Coco, no amigo trobe les de la targetes, locura, no trobe les pero a targetes, mí pobre que ya estoy targetes. loca, es lo único Ay, que madre me de cura. Dios. Cuántas veces la Ay, madre de inocencia Dios. rompe con la vulgaridad. Venceremos resistencias para amarnos cada vez más. Tuve muchas experiencias y he llegado a la conclusión que perdida la inocencia, en el sur se pasa mejor. Ese es capaz de haberles escondido todas para que yo no las encuentre. Para hacer bien el amor iré donde Muy bien. estás. Sin amantes, ¿quién se puede consolar? Sin amantes, esta vida es infernal. Lleva, Monty, lleva, que tinc que trobar les targetes, les quatre. Antes que lo hagas con quien Oh, mare de Déu. y si te deja no lo pienses más, búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Hay que venir. Ay, no me sigas, Monty, que me fiques más nerviosa. Sin amantes, ¿quién se puede consolar? Calla, que yo les targetes, les quatre tienen que estar juntetes. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Lo importante es que lo hagas con quien quieras tú. Y si te deja no lo pienses más. Uy, mare de Déu. Bueno, vuélvete a enamorar. On estan, Monty? On estan les targetes? On estan? Búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Ara sí que les sé que ponen. Me diràs tu què vaig a dir la José quan torni que he perdut les quatre targetes. Gràcies, Monty, gràcies. Ai, Déu. Què vaig a dir-li? Quatre targetes. Què serà de mi sense targetes? Gràcies, Monty, gràcies. Quan vinga José... Carol. Lladres! Carol! Han entrat lladres! Què? Bon dia. Però què ha passat així? Què ha passat on? Està tot rebolicat allà en el comedor, així també està tot rebolicat. Què ha passat? T'han fet alguna cosa? Carol! T'han fet alguna cosa, carinyo? José! He perdut les quatre targetes. Les quatre. Te's han furtat, els lladres? Ai, les he perdudes on estan. Però no ha entrat ningú. No, he rebolicat tota la casa buscant i les trobé por ningún puesto. Ah! Però
Monti. Ai, quin disgust. Però quines 4 targetes? Les últimes? Les últimes. Les targetes que tu me vas donar, les he perdut les 4. No he borrat el rebolicat tot i no les trobo por ningún puesto. Calma. Que te calmes, Oye, que me calme. que no te les vaig donar. Ah, no me les vas donar? No. Com que no? Anava a donar-te-les, però no te les vaig donar, perquè me vas dir, primer ves i revisa-les a veure si estan activades. Les tinc jo. Ai, quin mareig. Ai, quin mareig, José. Fotre. Ai, quin mareig, fes-me aire. Però què el passa? Ai, Eixe disgust. ai, l'emoció ara. Mira-les. Ai. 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 Ai, les meves torxetes. Ai, les meves torxetes. Ai, la més bonic del món. Sí, dona, sí. Ja t'ha passat tot. Ai, la més bonic del món. Les targetes. Les targetes. Ai, el cor. El cor. Però com has fet la casa? Ai, quin Com has disgust que fet la tenia. casa? Ai, José, no me'n recordava que les tenies tu. I jo les buscava perquè tenia que donar-te-les perquè fores al banc este matí i vinc a buscar-les i ja està, que les he perdut. I clar, pues, mira, he començat a rebolicar-lo tot per trobar-les. Ja te veig, ja te veig. Ai, quin disgust. Ai, pues mira. Ai, quina alegria, quin susto que tenia, per favor. Jo Però no tot puc destartalat, tot per així, tot per allà. Però això què vol dir? Ai, no passa res. Ara li crido a Gastón y que venga a ayudarme a ficarlo todo en el pulso puesto, no te preocupes. Ahora, mientras que tú fas les portaes, yo arregle tot. Ai, quin disgusto. El susto que m'has pegat a mi quan t'ha entrat i m'ha vist el menjador. Ai, el disgusto que jo tenia, José. Sí, tu disgust per les targetes. Ai, la meua xolla, per favor. He rebolicat tot el bolso 2 voltes i no n'hi estaven. I mira quin susto, dic, ja està. El disgusto més gran de la meua vida. No en perdre una. 4? José, no m'hauria recuperat, 4 targetes. 4 només? No sé el que haguera passat si m'hagueres perdut a mi. Mare. Ai, quina dolçor, mare. Quina dolçor de targetes. Vaig a guardar-les ja. Guarda-les, estan totes activades, eh? Totes, les 4. Ai, I tenen un... un plus. Sí. Un plus por peligrosidad. Joder. Ai, le deixa ahí. Ai, quin susto. No vull imaginar-me el dia que em pergues a mi si la calorà que agarraràs. Ah, si tinc les targetes ho podré suportar tot, José. Però si damunt te perca tu i sense targetes, la meva vida ja no val res. Ai, quin susto. No vull que una altra com la d'avui, eh? No em vull passar un rato com avui. Són les 11:30 quasi, anem a arrimar trastos, que d'ací un momentet ja estem dins. Bueno, pues tu no et preocupes, que ara jo ho arreplegue tot, mentre que tu fas les portaes. No passa res, ja està. Arreglau, Ho deixem tot, arregla-ho tot, ja està. que estem a punt de començar. Com sempre. Com sempre has dit? Com sempre. Quin desastre de casa has deixat, Carol, per l'amor de Déu. No crides, José. No cride. No crides, José. no. Hola. No, a No qui li crides. dius? Hola, bon dia. Gastón, en vez de mirar-nos, entra i ajuda'm. No crides. Bon dia a tots, amics i amigues. Avui ja és dilluns, primer dia de la setmana, i bé, doncs com tots els dies, ja heu vist el disgust que ha agarrat. Per què vaig a contar-lo? No ho vull repetir perquè ja he patit massa, he patit este matí ja. Sí, ho diré. Bon dia a tots. Bon dia a tots. Alguna millor dia, perquè cal arreglar l'assumpte. Ja han vist vostès que pronter li canvia la cara a algunes persones. Sí, a tu, és a tu. Dona, tampoc facis insinuacions deshonestes, que pareix que... Mira. Ja? Ja saben el per què, els nostres amics i amigues ja saben el per què. Sí, ja mos han pillat com tots els dies. En fi.
Bé, pues, així estem, amb il·lusió, amb alegria. ¡Y la moral molt alta! I amb la moral molt... Ara ja lo que faci falta! Ja? Sí. En fi, que molt bon dia, que benvinguts al nostre magazín, Entre Coses i Casos, on vostès van enterar-se de moltes coses i on presenciaran Moltes cases. molts casos. Molts casos. Perquè lo que no mos passa... Lo que no mos passa, sí! No, pero así patir. Ni un duro. No. Patir no. No, mira, ara en el teu permís, saps què vaig a fer? Si m'ho permet, ara em vaig a demanar-li a Gastón que em faci un cafè. ¿Vale? Perquè ara sí que... Perquè no he desayunat ni res en el disgust que tenia. Mentre que tu comences en les portades, jo vaig a parlar en Gastón. Ves, ves. Quédate ahí, Monty. Queda't ahí. Torne de seguida, José? Ale, comença tu. Bueno, pues, ale, ves. Ale, adeu, adeu. Mira. Sí, pareix del coro de... No sé ni el que anava a dir. En fi, anem a començar. Nosaltres